I el que li està costant i molt trobar patrocinador és el Lucent d'Undalagan, que no pot estar centrat en esta gran setmana pues, en eixa cita copera. Però ahí està l'afició per a tirar-los una maneta i per això s'han aprofitat de les xarxes socials per solucionar el problema. I en pocs dies han sigut quasi 1.000 els seguidors que s'han afegit a la iniciativa en Facebook. Un sponsor pel Lucentum s'ha convertit en el tercer trending topic a Alacant per Twitter. Bé, parlem ja de la NBA.